germanets ben igualets, quan són vellets, obrin els ullets. Dos germans iguals. Un animal. Abuelets, vellets. Gemelos. No. Les ungles. El di gordo? No sé. Jo tinc dos germans, Sasa i Jaume, que són iguals. Se posen la mateixa ropa. No lo sé. Me sé el nom, lo que no me'n recorde. Ulleres. Pues camisetas iguales. Guantes. Les zapatilles. Plantilles. Calcetins. Els calcetins. Els forats són com els ullets. El meu papà té calcetins foradats. Quina colla més sabuda! Sí, senyora! Els calcetins!